La vertebració del territori suposa una de les línies d'acció que les comarques centrals de la regió valenciana s'han marcat com a objectiu en ares d'aconseguir millores que faciliten la seva milloria econòmica. Es tracta d'una zona que compartís molts elements comuns que identifiquen a les comarques del nord d'Alacant i sud de València, on l'associacionisme entre poblacions està molt present. S'articula mitjançant ens com les mancomunitats, de les quals n'existeix una a les comarques interiors de la província d'Alacant. És la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat, un ens que afronta en la present la seva segona legislatura després de néixer com a vertebrador de les comarques. No obstant, fins fa no massa temps només 10 poblacions la integraven, limitant tant la seva capacitat econòmica com els avantatges que pot oferir a les poblacions que formen part d'ella. Però les iniciatives posades en marxa des de l'ens supracomarcal en àrees com l'ocupació, l'economia, els serveis públics o el turisme han fet créixer el nombre de socis fins als 13, amb la darrera inclusió de la localitat d'Alcoleja. Ha sigut molt fàcil perquè tant ell com a alcalde o la resta de la corporació entenen de que el futur d'aquest territori és el futur de la unió entre pobles. Per tant, ja fa temps que n'hi havia una voluntat política i s'ha recolzat ara en el plenari del col·legi i també en la acceptació per part de la Mancomunitat donar de serveis a tots els pobles de la Mancomunitat. I és la raó també per la que cada vegada n'hi ha més pobles que volen integrar-se. Tenim que reconèixer l'augment tan espectacular de serveis que ara tenim, serveis que serveixen a tots. Per tant, això és el valor que estem donant-li en aquesta segona legislatura a la Mancomunitat i és el que els pobles estan apreciant. Per a ser potents, aquest territori necessita unió. No quan ve l'estructura de la Comunitat Valenciana ve on està focalitzant-se tant la part econòmica com la part geoestratègica, es dona compte de que sent un territori com és el nostre, en un potencial enorme, encara no estem geolocalitzats políticament. Per tant, és importantíssim treballar això, importantíssim que esté la majoria o tots els municipis d'aquestes comarques per a mig termini ser un referent a nivell de Comunitat Valenciana. La Mancomunitat de l'Alcoià Comtat no és ni molt menys un ens tancat i, de fet, els seus responsables treballen en convèncer a les poblacions de la muntanya alacantina que encara no formen part d'ella per a que ho facin. De fet, això és el principal objectiu d'un ens que es troba en creixement i amb la consecució del qual es podria ampliar el catàleg de serveis que presta. El darrer que es posarà en marxa serà l'alberg mancomunat d'animals que es situarà a Muro i que ja ha sigut adjudicat per poc més de 78.500 euros. La següent àrea d'acció de l'ens supracomarcal serà el turisme, on es volen enllestir iniciatives que diferencien i amplien l'oferta de les comarques respecte a altres zones d'interès turístic. Tenim contactes i no parem en buscar l'adhesió de lo que acaba de dir de tots els pobles. Sí, estem treballant des del primer dia per a que esto sigui una realitat. Torno a dir, jo estic convençut de que abans de que finalitzi l'actual legislatura, esta mancomunitat tindrà com a mínim 2 o 3 pobles més de los que tenim fins ara, que tu ho has dit, són 13. La voluntat i les ganes d'incorporar-se a la mancomunitat estan. Per tant, estic convençut de que serem una família gran, una necessitat que tenia el territori. Anem a començar en una estructura bàsica per a donar serveis, sobretot als pobles que s'havien quedat sense la possibilitat d'un alberg d'animals, però amb la voluntat de que siga una estructura, una infraestructura potent per a tota la Mancomunitat. La Mancomunitat de l'Alcoià Comtat aspira a que, abans de que acabi la present legislatura, altres poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla sumen al seu projecte de vertebració territorial.